Agrienergia patrocina aquest programa. L'associació Banyoles Comerç i Turisme va portar el ritme i l'animació al llarg de la ciutat de Banyoles amb la banda de música al carrer Bufant Fort Street Band, que va ser a la ciutat el matí del 24 de desembre. Va iniciar un recorregut a les 11 del matí davant del Club Natació Banyoles per després anar avançant fins al barri vell acompanyant les últimes compres abans del Nadal. La banda va interpretar amb una gran dosi de ritme cançons que tots recordem i propostes ballables tot al llarg de la ciutat. Van ser molts els curiosos que es van aturar per escoltar les propostes musicals de la formació gironina i fins i tot alguns es van atrevir amb un improvisat ball de carrer que va aixecar l'admiració dels vianants. Bufant Fort és una banda de vent i percussió que anima cercaviles, festes majors i tot el que faci falta amb bona música i contagiant tothom qui es troben de la gresca i les ganes de ballar. El repertori de la Bufant Fort Street Band va des de la música popular catalana fins al funky, passant per la música de xaranga, el Dixieland, el swing i el pop. Una amalgama que assegura la festa i que va omplir Banyoles de ritme durant unes hores abans dels tradicionals àpats de Nadal. L'activitat s'emmarca en el conjunt de propostes que cada any porta a terme l'Associació Banyoles Comerç i Turisme per dinamitzar la ciutat, atraure públic i fomentar el consum de proximitat.
Per segon cap de setmana consecutiu, Jordi Tonietti i el seu tió van tornar a ser els protagonistes de la plaça Major de Banyoles. I és que més de 500 nens i nenes van participar a l'activitat que cada any proposa l'associació i que congrega molts petits acompanyats dels seus pares esperant recollir les llaminadures que el gran tronc deixa anar. Això sí, després de seguir el protocol de colpejar-lo tapat amb una manta. El tio de Tonietti cada any arriba uns dies abans del Nadal per regalar dolços als més petits. Aquest any ja hi va ser el dia 16 de desembre a la tarda, en el marc de la Fira de Nadal, i aquest últim cap de setmana va visitar Banyoles dues vegades, el dissabte 23 i el diumenge 24. Com en cada edició, es va formar una cua de petits impacients que per grups van tenir l'oportunitat de fer cagar el tio i rebre algunes xocolatines de recompensa. Per participar-hi calia bescanviar els tiquets de participació que s'han estat lliurant durant aquest mes als establiments associats amb cada compra. Si el dijous dia 21 de desembre es va fer el sorteig de les dues generoses paneres de Nadal, el divendres, l'endemà, les dues afortunades guanyadores les van recollir a Cal Moliner, la seu de l'associació Banyoles Comerç i Turisme. Aquest és un dels sorteigs més importants de l'any i sempre es fa just abans de Nadal perquè els afortunats puguin omplir la taula amb alguns productes de proximitat i de qualitat, molts d'ells elaborats expressament per l'ocasió. Amb ingredients de pastisseria, elaborats, embotits i també alguns vals per la compra d'aliments, les guanyadores van haver de portar acompanyant per emportar-se uns lots ben plens cap a casa. Les dues afortunades es mostraven sorpreses i molt contentes de rebre aquest premi per les seves compres de proximitat. És preciós, m'ha agradat molt, molt maco. I em va fer molta il·lusió. Sento tota la família. És la primera vegada que em toca una panera i estic molt contenta. Sí, amb la meva família, amb el meu fill. De l'últim moment, quan va recollir les coses, mira, estava fent unes compres pels meus fills i mira, m'ha tocat. Sempre compro els comerços de Banyoles. A tenir un nen petit, sempre compro de per aquí. Les paneres s'han omplert amb productes elaborats o adquirits als comerços de proximitat per la mateixa associació, ja que la filosofia de l'entitat és que qualsevol premi o promoció reparteixi directament en els establiments locals. Les dues paneres s'han valorat en uns 1.000 euros. El sorteig es va fer entre les prop de 7.000 butlletes que ja s'han omplert durant aquesta campanya, de les quals es van extreure a l'atzar les dues paperetes guanyadores. Les butlletes que no han aconseguit cap premi, però encara tindran una segona oportunitat de guanyar. I és que encara podeu demanar i omplir les butlletes en fer les compres als comerços associats, en aquest cas pel sorteig de Reis, que tindrà lloc el proper dia 9 de gener i en el que es repartiran 1.000 euros en targeta regal o un bon grapat de guanyadors. El sorteig es farà entre totes les butlletes recollides al llarg de tota la campanya de Nadal, de manera que quantes més compres hagueu fet, més opcions tindreu d'emportar-vos un regal que al gener anirà molt bé per poder estalviar.
Amb l'objectiu de recuperar, donar visibilitat i reivindicar els productes gastronòmics propis de la comarca del Pla de l'Estany, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme està treballant en el projecte Productes Singulars, una iniciativa transversal que, a través de la cuina, promou la memòria agrícola i social de proximitat. Neix d'aquesta voluntat que ens han transmès restauradors que tenim associats a l'associació, però també a altra gent, de recuperar o refrescar la memòria o tornar a posar els plats de casa i dels restaurants, productes que tenen molta vinculació amb el territori. Durant la fase de documentació del projecte s'ha parlat amb diversos actors per recollir, des de diferents punts de vista, la història de la gastronomia des d'una òptica local. En aquest sentit, s'han mantingut entrevistes amb productors artesans, restauradors, gent gran vinculada al camp, al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat de Catalunya i el gastrònom Jaume Fàbrega. Entre els productes singulars hi ha la xicoira, els bitxos de confitar, el nap negre, els alls morats o les nous. De fet, per aquesta primera edició s'han destacat 11 dels molts productes que s'han obtingut durant el procés de recerca. Tots ells guarden una història lligada a la cuina local, però també diverses anècdotes vinculades als seus usos, el nom amb què es coneixen o costums a què estan estretament lligats. Parlem del bitxo de confitar. Jaume, som privilegiats, no, podríem dir? Exclusiu, de fet, són les comarques de Girona. La prova és que quan, per exemple, comprem pebrots confitats, d'aquests que venen a les pesques salades, i que no són de Girona, són uns pebrots normals que solen venir de València, però que no tenen res a veure amb el bitxo. En amanida, per mi, és el millor. També es pot fer... pot fer servir en alguns casos per afegir a la samfaina, no com a pebrot únic, combinat amb pebrot vermell, però també és molt bon samfaina. I, com he dit, amb amanida en cru, que per mi és extraordinari i és el millor tipus de pebrot. De fet, és un pebrot, que hi ha, un pebrot o pebre, com es diu a les Balears. Per tant, en cru és fantàstic. Les coses que mengem, pel fet d'estar associades al gust, a l'olfacte, al tacte, ens queden uns records que ens aboquen molts records molt immediats d'èpoques passades de la infantesa, no? Jo m'he trobat parlant amb gent gran de la poma del ciri, per exemple, no? I veure com aquella persona recorda aquella olor que feia l'armari de casa amb aquella poma allà que li perfumava la roba a l'àvia, no? I veure com és un record que de cop ve i és molt present, no? Llavors, també aquí hi ha una feina que és un altre dels capítols que tenim en aquest projecte d'anar intentant recuperar tots aquests records, tot aquest tresor tradicional que tenim a través de l'experiència de la gent ja gran que ha vist aquests productes a casa, els ha vist a l'hort, els ha vist a taula, els ha vist al mercat, els ha tastat, els ha olorat, no? I recuperar una mica tot això buscant una mica la complicitat de la mainada, de les escoles, de fer una mica de xarxa, no? per després poder elaborar aquests productes amb una mica més de coneixement i estimant-los una mica més, no? Ben recuperar tots aquests records. A partir de la informació que s'ha obtingut, s'ha dissenyat un cartell il·lustrat per Clara Gispert i s'està preparant un programa de televisió que inclourà les aportacions de Jaume Fàbrega i receptes elaborades per cuiners banyolins utilitzant aquests ingredients i explicant com s'han de preparar. A partir d'aquests continguts es dissenyarà un programa didàctic al que podran participar els centres educatius i altres entitats per treballar la gastronomia arrelada al territori. L'objectiu final, de fet, és recuperar el cultiu d'aquests productes i facilitar que es puguin tornar a tastar. Tota aquesta informació, la nostra idea és elaborar-la perquè tant ens serveixi per recuperar aquest producte i, per tant, recuperar el productor en certa manera també, però per una altra banda també tenir un producte gastronòmic que es pugui oferir als restaurants de la comarca amb una vinculació molt estreta amb el territori, precisament, no? Que sigui un producte amb personalitat, que sigui un producte molt vinculat a casa nostra, que sigui un producte amb història... Bé, llavors tots aquests àmbits és una feina com molt transversal perquè s'han de treballar amb agents molt diversos perquè funcioni. El treball que s'està portant a terme actualment és una primera fase d'un programa que a llarg termini té per objectiu reivindicar una cultura gastronòmica molt important que identifica el Pla de l'Estany com una terra rica en patrimoni culinari.
l'any que ve, continuar treballant aquests productes per crear una oferta gastronòmica a la comarca amb personalitat, molt vinculada al territori, amb tots aquests productes que hi siguin molt representats i treballats, val? I de cares a properes edicions, doncs, anar millorant en aquest sentit, anar treballant, doncs, per implantar, reimplantar, recuperar i sobretot difondre aquests productes al màxim de gent possible. El projecte Productes Singulars de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme compta amb el suport de la Diputació de Girona i s'emmarca en el programa d'accions de l'entitat per la promoció comercial i turística de proximitat. Tot i que ja s'estan acabant les activitats relacionades amb el Nadal, a Banyoles encara hi tenim algunes propostes per fer durant els propers dies. Una d'elles és passejar per la ciutat i descobrir la il·luminació de Nadal, una decoració que cada any varia i ens convida a moure'ns i fer les compres. També podem descobrir la ruta dels avets decorats per entitats, escoles i col·lectius de la comarca. Els trobareu davant dels establiments, restaurants i empreses de serveis associats i els fulletons de la programació de Nadal hi ha una llista completa del centenar d'arbres decorats. Tots els ornaments s'han creat expressament per l'ocasió i alguns d'ells s'han fet utilitzant material de rebuig. També aquest dissabte 30 de desembre arriba una de les activitats més concorregudes i esperades de la programació de Nadal, el taller de fanalets per anar per als Reis. L'Escola de Natura proposa una activitat familiar i participativa amb la que construir les bombes, aquells recipients penjats d'una canya on els patges col·loquen caramels pels més petits la tarda del 5 de gener. La proposta ensenya a construir-los utilitzant material de rebuig, com ara ampolles, papers o cartró. Degudament decorats i pintats, es pot construir un fanalet únic, original i personalitzat. El taller es portarà a terme durant tot el matí, de les 11 a la 1 a la plaça Major, i és completament gratuït. La teteria del Barri Vell acull la microexposició 10 anys autèntics líquids, una mostra retrospectiva amb les obres d'art que han servit d'inspiració per les etiquetes dels caves i cerveses elaborats per Ferran Vila i David de la Calva. Les obres són molt diverses i han enfocat el concepte artístic del cava i el vi des de múltiples òptiques. També són diversos els estils, des de la pintura fins a la fotografia. Aquesta és la darrera exposició que fem aquest any a la teteria del Barri Vell, és la que tanquem i és la primera exposició col·lectiva que tenim a la botiga. Autèntics Líquids és aquesta entitat que es dedica a fer cava i cervesa i alguns vins a casa nostra. Les cares visibles en són en Ferran Vila de la Banyeta i en David de la Calva, com el David del Passeig, per entendre'ns. I ha fet 10 anys que es dediquen, doncs, a això, a produir caves i vins. I cada, des dels principis, cada cava, cada vi, cada cervesa que han fet, han procurat que un artista en dissenyés l'etiqueta. I han anat adquirint les obres, els han anat regalant, amb les que s'han basat les diferents etiquetes. Aleshores, el que tenim aquí és una mostra d'aquestes obres d'art que han servit de base
per realitzar doncs, les diferents etiquetes. Aquí doncs, hi ha un conjunt d'obres que inclouen obres d'en Ferran d'en Jaume Vila, el cuiner de la Banyeta, que també pinta molt bé, esperem l'any que ve tenir-lo en alguna exposició aquí. Hi ha la darrera que ha fet col·lectius Retratus, hi ha doncs, una sèrie d'artistes, Reboleda, que va aprofitar i té una pintura, en Félez també hi té una pintura. Llavors són diferents artistes que han anat posant les obres i les podrem veure aquí exposades. Juntament amb la presentació de l'exposició també es va donar a conèixer l'etiqueta del cava Reverdí de l'anyada del 2015, que és el que es comercialitza actualment i que es basa en una fotografia obra de col·lectiu Retratus. La majoria d'obres són un encàrrec que s'ha fet per fer l'etiqueta. Etiqueta i xapa, no oblidem que en el cas del cava porta la famosa xapa del que hi ha múltiples col·leccionistes, doncs, que també inclou doncs, l'obra. Llavors solen ser encàrrecs, ells parlen amb l'artista i l'artista els hi proposa el disseny de l'etiqueta corresponent. A diferència d'altres exposicions que hem tingut aquí, que sempre han sigut molt unificades de criteri, aquí ens trobem des de dibuix, fotografia, oli, paper, tenim una combinació diversa d'estils perquè cada artista en el moment de dissenyar l'etiqueta la consumeix de la seva manera i per tant hi ha obres completament diferents, d'estils completament diferents tècnicament, conceptualment, que estan juntes però que tenen l'element comú és que ens serveix per fer una d'aquestes etiquetes dels productes d'Autèntics Líquids. La mostra commemora una dècada d'elaboració acurada des de la comarca del Pla de l'Estany i amb productes de proximitat. Es podrà veure fins al 28 de gener en horari d'obertura de la botiga.